Hola, bona tarda a tots. Estem aquí en petit comitè reunits. La doctora Teresa Giral, cardiòloga de la Unitat Coronària de l'Hospital del Mar, i jo, que soc la Ruth Andrea, de l'Hospital Clínic de Barcelona. Introduirem ara aquesta taula que s'anomena Avenços tecnològics en l'atenció al pacient crític. Estàvem esperant una miqueta a veure si hi havia algun altre membre de la Junta, que sé que estan reunits aquí al costat si venien, però bueno, anirem a poc introduint els ponents. Bueno, la sessió serà avenços tecnològics en l'atenció al pacient crític. Potser revisant el programa veure que hi ha hagut algun canvi perquè l'han hagut de modificar. Llavors, al final seran dos ponents. El primer, el doctor Jaime Agual de l'Hospital Josep Trueta de Girona, que parlarà sobre l'aplicació de les noves tecnologies en l'infart. I després el doctor Pablo Pastor de l'Hospital Arnau de Vilanova, que parlarà sobre l'aplicació de les noves tecnologies en l'aturada cardíaca. La idea és que fem les dues xerrades seguides, una rere l'altra, i que al final aneu guardant preguntes per preguntar des de casa o des d'on esteu per fer la jornada més dinàmica. Doncs vinga, endavant, comencem amb el Jaime. Bona tarda a tothom. Soc Jaime Agual, cardiòleg de l'Hospital Josep Trueta de Girona, i us comentaré un tema que és l'aplicació de les noves tecnologies en les xarxes de codi infart. El primer que volia comentar una mica és que la idea d'introduir innovació digital en les xarxes de codi infart té dos objectius. El primer objectiu és intentar millorar i optimitzar al màxim els temps de reperfusió entre l'electrocardiograma i l'obertura de l'artèria coronària. I el segon objectiu és intentar seleccionar d'una manera molt correcta els pacients que es traslladen a les unitats d'hemodinàmica i que al final no és complexa perquè és un recurs complexa i a més que han d'anar a una unitat d'hemodinàmica que moltes vegades té un cas en aquest moment electiu i la xarxa de codi infart, doncs evidentment has de triar molt bé el pacient que has de traslladar. Una mica del que es parlaré és de 4 punts. 1, la realització de l'electrocardiograma. 2, l'ús de la intel·ligència artificial en les xarxes de codi infart. El tercer és l'ús de les plataformes de telemedicina. I l'últim, una pinzellada només sobre la robòtica aplicada a l'angioplàstia primària. El primer punt és una mica el transmetre que hi haurà un canvi probablement a l'hora de fer un electrocardiograma. En el codi infart, l'electrocardiograma ha de ser un electrocardiograma molt ràpid i molt útil. És difícil, a vegades l'atenció és a domicili, el pacient està diaforètic i és complicat en aquestes ocasions fer un electro de 12 derivacions. Això que us porto és una publicació que es va fer l'any passat. Ja veieu, és com un mini electrocardiograma, és més petit que un mòbil. Es posa sobre el tòrax del pacient i és capaç de realitzar un electro de 9 derivacions amb una bona especificitat i valor predictiu negatiu per al diagnòstic d'infart agut de miocardi. També us volia comentar un projecte que hi tenim col·laboratiu amb l'Hospital de Ramón y Cajal. Mauro Huelga està obsessionat en intentar fer electrocardiogrames amb Apple Watch que siguin capaços de diagnosticar infarts aguts de miocardi. Això és un exemple. L'electro que veieu en color negre és l'electro de 12 derivacions i el de color vermell, sobre inscrit, és un electro fet amb un Apple Watch. Ja veieu que té bastant correlació entre un i un altre. Ha fet un estudi que es diu ACC Watch, en què han participat 5 hospitals, entre ells l'Arnau de Vilanova i també nosaltres, i intenta veure la concordància entre fer un electro de 12 derivacions i fer un electro amb un Apple Watch. Hi ha hagut 2 grups, de 120 pacients amb elevació del CT i 120 pacients sense elevació del CT. Ja està tancat l'estudi i avui us puc donar almenys les dades del sense elevació del CT, en el que veieu que hi ha una relativament bona concordància entre un electro de 12 derivacions i un fet amb Apple Watch, sobretot en les cares anteriors i inferiors. Un altre tema que volia parlar, que ara comentàvem abans d'iniciar la xerrada, és el tema del canvi de paradigma respecte a elevació del CT o no elevació del CT. Per què? Perquè moltes vegades hi trobem patrons electrocardiogràfics que són d'oclusió aguda de l'artèria coronària i que no hi ha una clara elevació del CT, i viceversa. Elevacions del CT que al final no tens una clara
o no tens una oclusió arterial coronària. I, per tant, en aquest paradigma, que fins i tot es va publicar l'any passat al JAC, aquesta idea de canviar el paradigma a OMI, o sigui, no es tracta de veure electros amb elevació del CT, sinó electros que estiguin correlacionats amb artèries coronàries ocloses. I aquest paradigma per què és? Perquè en aquesta editorial del JAC es comenta que fins i tot entre un 25 i un 30% dels pacients que no tenen elevació del CT finalment tenen una artèria oclosa aguda i, per tant, es podrien beneficiar d'una angioplastia primària. I una manera que jo crec que serà el futur i que ens pot ajudar molt en aquests patrons electrocardiogràfics que són complicats és la intel·ligència artificial. Per què? Perquè aquests patrons electrocardiogràfics que són complicats, no requereixen molta experiència i no tothom que està fent la guàrdia pot arribar a tenir una experiència que adquireixes amb el temps, i l'altre també ja fa condicionaments que són humans. Nosaltres tenim tendència a cometre errors, això és humà, i a més, si estàs cansat i has dormit poc, doncs aquesta possibilitat d'un error és molt més alta. D'una manera molt ràpida, us vull explicar que la intel·ligència artificial s'està aplicant en 3 escenaris en la medicina. El primer és en llenguatge i escriptura. Us poso un exemple. A dia d'avui, segur que heu llegit, potser hi ha com uns micròfons que quan tu estàs fent una anàlisi en consultes externes o en urgències, recullen tota la informació i, mediante intel·ligència artificial, estructura aquesta anàlisi i tu n'has de fer després administratiu fent el curs clínic. Això és un exemple. Un altre d'imatges, per exemple, és que hi ha intel·ligència artificial que són capaços de diagnosticar els càncers de pulmó o les neos de pròstata per la ressonància magnètica i ho fan d'una manera millor i més efectiva que no les persones. I l'altre punt és la predicció. Tu dones moltes variables, igual que nosaltres fem una anàlisi multivariant, doncs la intel·ligència artificial li dones un webtool, li poses moltes dates, molta informació i és capaç de veure patrons que es repeteixen per dir-te quines variables i quin pes tenen a l'hora de predir diferents escenaris. A mi aquesta diapositiva, sincerament, la vaig veure fa 4 anys i em va realment sobtar molt. Aquesta diapositiva és un grup de Xina que el que va fer és arribar a entrenar una intel·ligència artificial per reconeixement d'estenosi aòrtica severa. No estenosi aòrtica, estenosi aòrtica severa. I aquest és un electro d'estenosi aòrtica severa. Jo a priori, per l'electrocardiograma, no podria arribar a dir que és una estenosi aòrtica severa. I li van preguntar a la intel·ligència artificial en què es fixava per poder diagnosticar que era una estenosi aòrtica severa. I això és un mapa de calor, el de la dreta, i el punt que és de color més marró és on es fixa la intel·ligència artificial per arribar al diagnòstic d'estenosi aòrtica severa. Jo crec que és impossible que un cardiòleg es pugui fixar en aquest nivell de l'ST per dir que un pacient té una estenosi aòrtica severa. Per tant, són millors que nosaltres. I com deia, són millors que nosaltres també en el reconeixement de patrons que estiguin relacionats amb oclusions d'artèria aguda. Això és un exemple, és una intel·ligència artificial que es compara primer amb un algoritme que tenen tots els aparells, realment funciona malament, entre cometes, però després feien el mateix amb un resident de medicina interna, amb un adjunt de medicina interna, amb un resident de cardiologia, amb un adjunt de cardiologia, i cada vegada ho feia millor, evidentment, però, evidentment, ningú tenia la capacitat de diagnosticar com una intel·ligència artificial amb una àrea sota la corba de 0,97. I ho fa millor i ho fa més ràpid. A l'esquerra veiem un estudi en el que es preguntava tens una artèria oclosa o no, el cardiòleg trigava 113 segons en donar la resposta i la intel·ligència artificial en 37 segons donava la resposta. I aquí, com comentàvem, us poso un exemple. Existeix desenvolupada una intel·ligència artificial per una empresa que es diu Pulse Medical i es diu Queen of Hearts, i el que fa, primer de tot, és diagnosticar els patrons d'oclusió artèria coronària. Ho fa millor que un gran expert, us asseguro que la comparativa era amb cardiòlegs amb gran experiència a l'hora de reconeixement de patrons complexes i ho fa d'una manera molt ràpida. Ja veieu aquí a l'esquerra, simplement fa una foto de l'electrocardiograma i en menys de 8 segons el resultat de si això és o no una artèria. Això és la versió eslovaca i belga i tenim una versió també espanyola que està liderada per Eindhoven i que nosaltres hem també col·laborat. És un estudi internacional amb més de 15.000 pacients per d'alguna manera entrenar una intel·ligència artificial capaç de reconèixer patrons d'oclusió d'artèria coronària. Encara no tenim els resultats d'aquest estudi, encara que ja està pràcticament tancat. Jo us volia parlar també de l'altra qüestió que s'està introduint en les xarxes de codi infart que pot ser interessant, que són les plataformes de telemedicina. I per què? Us explico una mica quin és el constructe per què s'estan introduint. Perquè quan tu
diagnostiques, trasllades i tractes un pacient, has d'entendre que és complexa. Complexa perquè entren molts especialistes de diferents especialitats, diferents coneixements, diferents a vegades hospitals, i tenir una perfecta coordinació entre tots ells és molt complicat. La idea és que si tu arribes a tenir una perfecta coordinació entre ells, podràs millorar els temps de tractament, podràs també seleccionar millor els pacients, i això voldrà dir que probablement reduiràs el tamany de l'infart, milloraràs el pronòstic i també faràs un estalvi econòmic evitant trasllats inapropiats. Això una mica és la idea que tenen aquests plataformes de telemedicina. Jo us puc parlar de la nostra, que ja tenim des de fa 3 anys, amb més de 2.000 pacients tractats. És una plataforma que el que fa, bàsicament, activar d'una manera molt ràpida, comparte informació rellevant del pacient, de l'infart, l'electrocardiograma, la geolocalització del pacient, i també registra tota la informació d'una manera molt eficaç. És així com funciona, sempre en un entorn segur, evitant, evidentment, l'ús de WhatsApp, que és una cosa absolutament il·legal. Com sabeu, no es pot tenir els servidors allà per als Estats Units. Això és il·legal. A dia d'avui no es permet per la llei de protecció de dades. Això és una mica perquè veieu com són els screenshots d'aquestes aplicacions, però ara acaba de comentar. I nosaltres també el que vam fer l'any 2022 és una prova pilot en vida real per comparar l'ús d'aquesta aplicació respecte a un any previ que l'any 2019. El 2020-2021 no ho vam fer perquè, evidentment, eren anys Covid i penalitzava aquests anys. I vam veure que simplement millorar la coordinació podien reduir en 15 minuts el temps de tractament i també podien millorar la selecció de pacients en un 7%. Aquests pacients que arribaven a hemodinàmica de manera inapropiada perquè el diagnòstic final era no síndrome coronari agut, qualsevol cosa que no fos un síndrome coronari agut, van reduir d'un 17 a un 9%. Nosaltres vam fer això, però ja des de fa anys aquestes plataformes de telemedicina existeixen, sobretot en el món anglosaxó. Això són 4 exemples de diferents plataformes de telemedicina que estan a Canadà, Austràlia, Estats Units. I els metanàlisis que s'han fet ja des de fa anys mostren el mateix, que redueixen d'una manera molt important el temps de tractament, el temps de reperfusió i fins i tot, nosaltres no vam demostrar-ho, la mortalitat a 30 dies. Us volia parlar més de 2 projectes que tenim que jo crec que han sigut interessants a partir d'aquest projecte de l'Odissea. El primer projecte de tots és que es van preguntar què passava amb aquests pacients que ens comentaven, els cardiòlegs, i d'una manera consensuada deien, mira, em sembla que no és un codi d'infart i per tant el cancel·lem. I no es feia el trasllat a hemodinàmica. Aquesta informació la teníem probablement en el WhatsApp de tots els que feien guàrdies, però no sabien exactament de posar-li números, I ha sigut interessant. Després de 2.400 activacions, hem vist que el 30% s'han cancel·lat, que aquest 30% que s'han cancel·lat, i per mi és el més interessant, és que són humans i van fallar. I van fallar quan en un 4,2% de pacients nosaltres la vam cancel·lar i al final tenim una artèria closa aguda. Són 28 pacients. I quan van anar a mirar exactament com eren aquests pacients, eren pacients que tenien més factors de risc, però una qüestió interessant és que 1 de cada 3 no hi havia una elevació del CT en l'electrocardiograma. El 33% tenien patrons diferents, Winter, descens de l'CT difús, que no un aixecament de l'CT. I també un punt interessant és que trigàvem uns 2 dies i mig en fer cateterismes perquè no eren urgents, eren niancers, i quan trobaves artèria oclosa, per desgràcia, en un 25% no es podia obrir aquesta artèria perquè es donava ja com no viable o fallo de l'angioplàstia. El trombo estava ja molt format, era difícil de passar guies i es donava o es decidia. I això té una repercussió. Té una repercussió important perquè nosaltres vam comparar la mortalitat dels pacients que realment era codi d'infart i arribaven a la nostra hemodinàmica i tenien una artèria closa, la mortalitat hospitalària era un 4%. Quan nosaltres miràvem aquests pacients que estaven cancel·lats, arribava a 7,7%. Però per què? Perquè en aquest grup de pacients cancel·lats hi havia disseccions aòrtiques, hi havia embòlies pulmonars, hi havia sepsis greu, hi havia moltes patologies diferents a les coronàries, a les cardíaques i que eren molt greus. Però quan miraven els 28 pacients que havien fallat, la mortalitat es disparava al 10,7%. Per tant, és rellevant trobar eines com la intel·ligència artificial que ens ajudi a la detecció d'aquests patrons electrogràfics que són diferents, que són complicats. I un altre projecte que us volia comentar és aquest. Nosaltres també hem pensat que a part de les dades analítiques, les dades de l'infart, de l'electrocardiograma, també podria ser útil en algun escenari rebre d'una manera, abans d'arribar a la nostra soledat hemodinàmica, informació que pot ser l'ecocardiografia. I vam plantejar un hospital comarcal si es podien ajudar cada vegada que activava un codi d'infart en l'ínterim de l'espera que arribés el SEM per fer el trasllat,
que li fessin un focus, una eco a peu de llit de manera ràpida i que penjassen les imatges a l'Odissea. Primer de tot, la sorpresa, porten 15 pacients només, és que realment han fet una corba i la qualitat de la imatge que t'arriba de la fotografia és relativament bona i interpretable. I després també l'objectiu és intentar que sigui una ajuda per a escenaris que pensen que poden ser útils. Per exemple, dubtes electrocardiogràfiques o models de l'esquerra, o un pacient en xoc, o un pacient que tingui una complicació mecànica. El problema que hi tenim moltes vegades és que aquests pacients arriben a tirar els anticoagulants i després tenen que anar a quiròfan si és una fractura continguda. O, per exemple, i això ens ha passat a tots, una dissecció òptica es tracta amb antiagregació i anticoagulació i al final te'n trobes en hemodinàmica i fas el diagnòstic en la sala d'hemodinàmica. Tenir aquesta informació prèvia ens pot ajudar per evitar que un pacient arribi a aquestes condicions. Una mica com el veig jo, és que des d'un punt de vista pràctic el futur de les xarxes de codi infart i probablement és el present serà amb l'ús de plataformes de telemedicina que ens permetran fer una activació molt ràpida de tot l'equip, ens permetrà compartir informació rellevant com un electrocardiograma o com la geolocalització del pacient de cara a les sales d'hemodinàmica. Ara tenim molt estructural i aquesta informació sí que és rellevant a l'hora d'intercalar casos que són urgents. Segurament també en escenaris que són molt complexes podrem tirar d'una intel·ligència artificial que ens ajudarà a veure si l'electrocardiograma, si és o no és un electrocardiograma que es correspon a una artèria coronària oclosa i també, com dic, compartir ecocardiografia en fase aguda en alguns escenaris que pensem que són útils. I a més, fer-ho tot d'una manera molt sistemàtica, registrant tota la informació d'una manera automàtica i podent analitzar aquesta informació de manera automàtica i d'alta qualitat. Això és una mica com jo penso que és el futur, però no només és que ho pensi jo. És que aquestes guies que han sortit de fa gairebé 4 mesos, que són les guies dels hemodinamistes americans, que és un consens, recomanen exactament això. L'ús de les plataformes de telemedicina, l'ús de la intel·ligència artificial i l'envio de cardiografia prèvia o focus, com ho podem dir. I per acabar també volia comentar aquest cas. Aquest cas ens el van presentar ja fa 4 anys en el Digital Health, que és un congrés europeu de cardiologia, en el que, amb la robòtica, en aquest cas és un cas a Txèquia, en el que es feia una angioplastia primària de la coronària dreta d'una manera automàtica amb una robòtica, com si fos un Da Vinci. Aquí, si veieu, a sota estan els hemodinamistes amb els braços creuats, no estan ferres, simplement esperen que si hi ha una complicació puguin entrar, i a dalt hi ha el tècnic que està fent servir la màquina per fer aquesta angioplastia primària. Ells van fer en directe una angioplastia primària sense que els hemodinamistes tinguessin que intervenir. Només estaven aquí per si hi havia una emergència. En teoria és útil perquè menys cansanci, menys irradiació, probablement més còmode per tots. I acabo una mica amb les conclusions. La innovació en les xarxes assistencials de codi infart jo crec que és una realitat. És una realitat que afectarà a la manera de fer els electrocardiogrames, a la manera de coordinar-se els equips i recollir la informació, i també a nivell d'intel·ligència artificial a l'hora de reconeixements de patrons electrocardiogràfics que poden ser molt complicats. Aquesta innovació té 3 objectius clínics: millorar els temps de tractament, la selecció de pacients i generar dades en temps real. Moltes gràcies. Passem al segon punt. Molt clàssica. Els que no són clàssics no venen. No són més d'informar perquè és una apel·lació. 15 participants. I de 6, possiblement avui. Són les Això és dir. la cosa. És.
Bueno, la presento desde aquí sentado o me pongo de pie. Com tu vulguis. Com estiguis més còmode, si vols ficar-te allà et veuen igual, diu Sí. que hi ha gent que es posa de peu. O sigui. No sé si desde casa alguien puede confirmar que se ve bien la presentación, que la veis bien la pantalla compartida. Sí, sí que es veu bé. Bueno, pues nada, yo soy Pablo Pastor, trabajo en la unidad de críticos cardiovasculares de la ANAU, de Lleida, y me toca hablar de la aplicación de las nuevas tecnologías en la atención de la parada cardíaca, aunque he modificado un poco para añadir nuevos usos de tecnología que ya existe para mejorar los resultados clínicos. Vale, creo que no. Sí, entonces... Tecnologías interesantes. ¿Cómo vamos a ver a partir de ahora? Entonces, sabéis que la parada cardíaca, sobre todo extrahospitalaria, es un escenario pues, muy negro, ¿no? Con un pronóstico muy malo de apenas el 8% de supervivencia. Y la intrahospitalaria pues, es una situación que también tiene una mortalidad muy alta, ¿no? Por encima del 15% en la gran mayoría de seres. Afortunadamente, contra esta historia natural tan negra de la parada cardíaca, pues ha venido el avance de la ciencia y de la tecnología para intentar mejorar el pronóstico de los pacientes. Entonces, en este sentido, voy a intentar sintetizar lo que he encontrado acerca de esto, dividiéndolo en las diferentes fases de la cadena de supervivencia. Por un lado, hablaremos de relojes para la detección de la parada cardíaca, aplicaciones móviles para la activación de voluntarios que puedan atender paradas cardíacas extrahospitalarias, algo sobre el uso de drones para el transporte de desfibriladores, algo sobre la desfibrilación doble secuencial, aunque no es una tecnología nueva, pero creo que merece la pena comentarlo, y luego unos apuntes sobre resucitación extracorpórea y sobre resucitación sobre una técnica que se llama REBO. Pues lo primero que quería comentar eran las aplicaciones de relojes inteligentes que pueden permitir la detección de una parada cardíaca de origen arrítmico. Esto es un escenario que es una realidad y que funciona de la siguiente manera. Sabéis que los relojes inteligentes son capaces de detectar de forma continua la frecuencia cardíaca a través de fotoplatismografía, la lucecita verde que puedes ver cuando te quitas el reloj. Entonces se ha desarrollado concretamente en los relojes de Google, Google Pixel 3 se llama, un algoritmo que es capaz de detectar la pérdida de la señal de pulso y en ese caso activa una serie de mecanismos de comprobación mediante infrarrojos y mediante la activación de un acelerómetro, que es un sensor de movimiento, para comprobar si esa persona sigue llevando el reloj, no es que se lo haya quitado y lo haya dejado encima de la mesa, y además de no tener pulsatividad, pues no tiene movimientos. Si esto es así, manda un mensaje de alarma en la pantalla del reloj, primero es una alarma visual y después una alarma sonora, y en caso de que la persona no reaccione y no cancele la alarma, se asume que hay una parada cardíaca y entonces activa automáticamente el servicio de emergencias y además geolocaliza al usuario para enviarle esa información al SEM, ¿no? Esto, tal y como está en el vídeo de la empresa, pues tiene esta pinta, ¿no? Hay una ausencia de detección de pulso, automáticamente se dispara una llamada al servicio de emergencias si el paciente no hace nada y a partir de ahí se activa automáticamente un recurso, una ambulancia, a la geolocalización que marca el reloj. Esto viene a sustituir, digamos, las dos primeras etapas de la resucitación, del soporte vital básico, que es la detección de la parada cardíaca y la llamada al servicio de emergencia. Con la peculiaridad de que en lugar de definir la parada como ausencia de respiración en un paciente que no responde, pues se define la parada como ausencia de pulso arterial y un paciente que no responde. Esto lo han testado a través de diferentes modelos experimentales. Uno de ellos son pacientes que se implantan un desfibrilador en la sala de electrofisiología y se les provoca una fibrilación ventricular para comprobar el correcto funcionamiento del dispositivo y utilizan el reloj para ver cómo detecta el reloj la pérdida de pulsatividad. Y otro modelo con oclusión, con un manguito de la arteria braquial, y lo que encuentran es que en ambas situaciones pues la pérdida de pulsatividad tiene la misma morfología, como veis aquí en la parte superior, y que son equiparables en cuanto al hallazgo del reloj, ¿no? Y tienen publicado un estudio que es de 2025, bueno, está en preview, todavía no publicado definitivamente,
en el que señalan que el tiempo de detección de la parada cardíaca es de en torno a 1 minuto, porque se pone en marcha todo este algoritmo, y otros 20 segundos hasta que se produce la activación del SEM. Describen una sensibilidad que es del 67% con estos dos modelos y una especificidad diaria, es decir, detecta que todo va bien si el paciente está bien, del 99,98%, que parece una especificidad muy alta, ¿no? Sin embargo, como dato negativo, pues claro, esto es una especificidad de cada día. Si esto lo vas multiplicando por el uso del reloj día tras día, pues aparecen falsos positivos. Por cada 22 personas que llevan un reloj durante un año, salta una alarma falsa. Con estos modelos que os acabo de describir, ¿vale? Lo cual preocupa el problema de las falsas activaciones de los servicios de emergencias en base a esto. Digo que es una realidad porque en Estados Unidos ya ha pasado la aprobación de la FDA y en toda Europa occidental ya está disponible. De hecho, los relojes se venden y, en principio, por lo que dice Google, están preparados para activar los sistemas de emergencias. O sea que creo que a esto nos vamos a enfrentar pues, en muy breves tiempos y creo que los servicios de emergencias pues, van a tener que adaptarse a esto. Preguntas que tendremos que contestar. ¿Cuál será la sensibilidad, especificidad, valores predictivos en el mundo real, en paradas cardíacas de verdad? Yo creo que habrá subgrupos que pueden tener mayor beneficio, por ejemplo, pacientes que tienen más riesgo de parada cardíaca hospitalaria, ¿no? Pues infartos con disfunción ventricular, gente con miocardiopatías o ICF birreducido o canalopatías que hemos decidido no implantar un DAI porque están pendientes de un DAI. Pues en este tipo de escenarios puede tener quizá más sentido y mejorar el valor predictivo. Habrá que ver el balance riesgo-beneficio de todo esto. Pero vamos, que creo que esto va a llegar ya a lo largo de este año. Lo segundo que os quería comentar son las aplicaciones móviles para la activación de voluntarios en el escenario de la parada extrahospitalaria. Esto lleva como 10 años o 12 en marcha, sobre todo en Estados Unidos, y consiste en aplicaciones que permiten la inscripción de voluntarios y el registro de desfibriladores automáticos que se geolocalizan en todo el territorio, y cuando se activa un servicio de emergencias con una indicación de parada cardíaca, se alertan 2 voluntarios. Uno, el que está más cerca del escenario, se le indica que vaya a hacer RCP, y otro, acceder a un desfibrilador al más cercano y acudir a la escena. Por ejemplo, en este escenario pues veis allí lo que sería la señal roja más grande con el corazoncito, es donde está la parada cardíaca, donde están las señales del corazoncito rojo más pequeños, donde están los desfibriladores, y, perdón que en casa no lo van a estar viendo, estos son los sujetos que se han inscrito en la aplicación, a los cuales les salta una alarma de que hay una persona en parada cardíaca pues en este punto, ¿no? Este iría directo a atender la parada, a hacer masaje, y este otro, que es el segundo más cercano, iría a coger el desfibrilador y llevarlo a la escena. Todo esto suena muy bien, pero cuando se pone en práctica pues tiene sus limitaciones. Es decir, hay un paper que es una colaboración estadounidense y canadiense, de todos los que reciben la notificación, estos son escenarios de paradas cardíacas reales, 813 avisos, solo el 23% responden al aviso. De ellos, el 70% llega a la escena, pero solo el 30% encuentra una situación de parada real, y la mayoría de ellos, en ese caso, sí que inician la RCP antes de la llegada a la escena. Pero de los 813 avisos, pues solamente, teniendo en cuenta todo lo anterior, 11 casos permiten que se inicie la RCP antes de que llegue el servicio de emergencia. Es decir, que mejora la atención en un 1,35% de los casos. Limitaciones que luego se describen, pues el móvil estaba apagado o fuera de cobertura, estaba lejos de donde yo estaba, había mucha música de fondo y no lo escuché, no podía responder, la emergencia estaba demasiado lejos, en fin, diferentes excusas de gente que ha disimulado cuando le ha llegado la alarma, ¿no? O que no han podido llegar a la escena pues porque había una barrera arquitectónica o porque vieron que ya había profesionales sanitarios y se dieron la vuelta. Hay en la vida real pues muchas limitaciones para poner en práctica esta tecnología, que a priori suena bien, pero que pues no siempre nos va a ayudar, ¿no? Entonces, beneficios potenciales: ahorro de tiempo en el inicio de la RCP y en principio de desfibrilación más precoz, y eso tiene que ir a favor de un mejor estado neurológico y una mejor supervivencia, pero muchas barreras por problemas logísticos, por falsas activaciones, cuestiones legales, porque también si te suena la aplicación y tú disimulas, te pueden decir que estás cometiendo un delito de omisión de socorro, ¿no? Hay un contexto
pues que dificulta la aplicación práctica real de este tipo de dispositivos. Hay un estudio en progreso, también en Estados Unidos y Canadá, por lo menos antes de la guerra arancelaria esto estaba en marcha, no sé ahora dónde está. Y en España sí que tenemos algo similar, aunque funciona solamente como un geolocalizador de desfibriladores, por lo menos hasta ahora. Es la aplicación Ariadna, que está respaldada por la SEC y que te permite, en cuanto la abres, detectar el desfibrilador más cercano, que en mi caso, la única vez que me he enfrentado a una situación de parada hospitalaria, pues la verdad que me fue bastante bien. De momento esto no sirve para la activación de voluntarios, aunque la idea de la SEC era que en una siguiente fase pues pudiera ser así. Lo tercero, quería hablaros un poco de los drones para el transporte de desfibriladores, que es algo sobre lo cual también hemos leído algunas cosas en los últimos años. Consiste pues, en llevar un desfibrilador a través de un dispositivo no aéreo, no tripulado, ¿no? Un dron, a un lugar donde hay una parada cardíaca con la idea de que llegue más rápido de lo que llegan los servicios de emergencias por tierra, ¿no? Por ejemplo, esta es una experiencia de una universidad de Carolina del Norte, un campus muy grande, como veis ahí en el mapa, y comparan pues, cuánto tarda en llegar el desfibrilador o la ambulancia convencional en función de la localización de la parada cardíaca. Todo esto con escenarios de simulación y veis que hay mucha heterogeneidad, pero bueno, pues en los sitios más remotos, en este caso la zona E, que queda aquí justo abajo, pues ahí sí que hay una diferencia importante a favor del dron, ¿no? Con lo cual, pues esto parece una estrategia atractiva. Hay algún otro estudio, también en Carolina del Norte, que parece que esto es donde más impacto ha tenido, en el que analizan un registro estatal de paradas extrahospitalarias y analizan si el hecho de que todos los primeros respondedores, que les llaman ellos, policía, bomberos, etcétera, tengan un desfibrilador incorporado en el vehículo y si el hecho de utilizar drones para la atención a las paradas cardíacas puede mejorar los tiempos de atención. Y encuentran que sumando las dos cosas, es decir, personal siempre equipado con desfibriladores y llevar los drones, pues pasarían de un tiempo de atención de 8 minutos a un tiempo de atención de 5 minutos. Pero estos son todo parámetros estimativos en función de cuánto tarda el dron en llegar, cuánto tarda la ambulancia en llegar. Cuando esto se pone en práctica en la realidad, esto lo han hecho los suecos, pues por ejemplo aquí describen una experiencia en una zona de Suecia de 125 kilómetros cuadrados en la que viven 80.000 personas y pusieron en marcha drones de 8 de la mañana a 10 de la noche. Y lo analizan. Entonces, de las 14 llamadas que hubo 2 que ya de entrada mal porque el dron no pudo salir, porque había problemas técnicos con el despegue. De los 12 que salieron, otro tuvo que hacer un aterrizaje de emergencia, o sea que esto tampoco ayudó. Y de los 11 que consiguieron llegar, pues sí que llegaron a la escena, esto es el 92%, y de ellos el 64% llegó antes que los servicios de emergencias. O sea que por lo menos parece que hay un subgrupo de drones que sí que son capaces de proporcionarnos ayuda en este sentido. Luego, cuando lees el estudio con un poco más de detenimiento, realmente de aquellos que llegaron a la escena antes que la ambulancia, el tiempo de ahorro, digamos, fue de casi 2 minutos, pero teniendo en cuenta todos los drones, los que llegaron antes y los que llegaron después de la ambulancia, que creo que es la comparativa justa, pues el tiempo mediano del dron fue de 9,08 y el de la ambulancia de 9,53. Tampoco hay una diferencia tan grande a favor del dron, ¿no? Y llama la atención que en ningún caso el desfibrilador que llevaba el dron se utilizó por testigos antes de la llegada de la ambulancia. Lo cual también pone de manifiesto pues que, claro, el paisano que está a pie de parada ve llegar el dron y probablemente no ha visto un dron en su vida, no sabe cómo funciona, no sabe cómo descolgar el desfibrilador y estas cosas de la vida real que a veces pues limitan la eficacia de la gestión. Entonces, es una estrategia en la cual puede ser útil en territorios rurales, territorios remotos, zonas que se accede mal por carretera, o al revés, zonas como la ciudad de Barcelona, con mucho tráfico denso, en el cual la ambulancia también puede tener problemas si pilla un atasco, ¿no? O, por ejemplo, un edificio de 25 alturas, en el cual el ascensor va a tardar mucho tiempo en llegar, cosas así. Pero también hay muchas barreras para la implementación. Primero, que esto se rige por el tráfico aéreo, o sea, aeropuertos, controladores aéreos, etcétera, etcétera. Hay preocupaciones sobre los posibles accidentes que puede provocar el dron, porque también son drones grandes y pesados y que también pueden tener problemas, que no funcionan de momento por la noche y que los reanimadores no expertos pueden tener reticencias para manejar el dron del desfibrilador.
Lo tercero, una cosa más mundana, que creo que esto sí que impacta indudablemente en el manejo de las paradas de todos nosotros, es la desfibrilación doble secuencial. Esto no es que sea nuevo, pero sí que hay un estudio relativamente reciente que ha validado el uso, ¿no? Es este estudio que se llama Estrategias de desfibrilación para la fibrilación ventricular refractaria, en el cual querían testar si desfibrilar a un paciente que estaba en FV refractaria con un vector diferente, es decir, en posición anteroposterior en vez de anterolateral, o desfibrilarlo con dos desfibriladores al mismo tiempo, podía tener un beneficio en sacar al paciente de la parada. Es un estudio del New England del año 2022 que se hizo también en Canadá, que son muy activos en estas cosas de la parada cardíaca. Servicios de emergencias extrahospitalarias de una región, que es la región de Ontario, y un diseño bastante interesante porque entrecruzaba, digamos, la aleatorización era entrecruzando los diferentes servicios de emergencias entre la desfibrilación convencional o las nuevas estrategias de desfibrilación. Cada 6 meses, todas las paradas cardíacas que atendía el SSEM cambiaba la estrategia de desfibrilación de los pacientes. Meten 405 enfermos, FV refractaria definida como 3 choques o más en posición anterolateral sin recuperación de la circulación y aleatorizan a la desfibrilación estándar a cambiar el vector, poner las pegatinas en antero-posterior o hacer la desfibrilación doble con 2 desfibriladores al mismo tiempo. Y analizan el endpoint más duro que hay, que es supervivencia. Entonces esto, la forma de hacerlo es colocar los 2 desfibriladores al lado del paciente, uno en posición anterolateral, otro en posición anteroposterior. Fijaros que el anteroposterior, la pegatina de delante está en el emitor izquierdo y la otra está en la zona de la espalda. Y cargar los 2 desfibriladores a la vez y aplicar una descarga eléctrica con menos de un segundo entre una y otra desfibrilación. No es simultánea estrictamente, sino una inmediatamente después de la otra. Y lo que encuentran, las características de los pacientes son, digamos, las habituales de la parada cardíaca. Es verdad que la mayoría eran paradas cardíacas que eran presenciadas, el 80%, que la mayoría habían recibido RCP por testigos y que el tiempo medio de respuesta pues, era bastante bueno, de 7,4 minutos. ¿Vale? 10 minutos entre la llamada y la primera desfibrilación. Bueno, pues lo que encuentran es que en comparación con la desfibrilación estándar, desfibrilar al mismo tiempo con 2 desfibriladores en este escenario tiene un beneficio pronóstico bastante claro. Pasan de una supervivencia del 13% a una supervivencia del 30%. Esto quiere decir que el riesgo, o sea, que la probabilidad de supervivencia es más de 2 veces superior en el grupo de pacientes con desfibrilación doble secuencial. Y esto además es concordante para todo el resto de endpoints, para el final de la fibrilación ventricular, la recuperación de la circulación espontánea o un buen pronóstico neurológico. Es decir, que parece que es una estrategia que yo creo que tenemos que considerar tanto en la extra hospitalaria como en la intrahospitalaria en pacientes que son refractarios a 3 desfibrilaciones. Creo que es una estrategia que además es segura, que no tiene un coste adicional y no veo realmente por qué no utilizarlo. Es verdad que se puede decir del estudio que es un solo ensayo clínico, que son todo extrahospitalarias, que además tuvieron que acabarlo un poco antes de lo previsto por recortes del personal sanitario, a pesar de lo cual les sale una diferencia estadísticamente significativa. Y quizá la limitación más importante es esta: el diseño era abierto, obviamente para los investigadores, y entonces era imposible sesgo de atención. Quizá en la temporada que te tocaba usar la desfibrilación doble secuencial, pues se esforzaban más o peleaban más los pacientes. Esto es verdad que es así, ¿no? Pero bueno, yo creo que lo tenemos que considerar. Un apunte sobre la resucitación extracorpórea, también muy de moda en los últimos años, que consiste en insertar un ECMO venoarterial en pacientes muy seleccionados con parada cardíaca refractaria al tratamiento convencional, pacientes no muy mayores, con una causa de la parada reversible, que no tengan recuperación tras un periodo de tiempo que se puede definir de diferentes formas y cuya probabilidad de daño encefálico se prevea que es baja, ¿no? Es una estrategia para comprar tiempo y que puede terminar o bien con la muerte del enfermo, o bien con la supervivencia del enfermo con buen estado neurológico, o bien con la donación de órganos, ¿no? Cualquiera de las tres. Y luego con la supervivencia con mal estado neurológico, que es como no debería quedar nunca a los pacientes después de una parada, ¿no? Esto se puso un poco de moda y fue muy mediático, esta foto que publicaron los franceses, que ya sabéis que todo lo hacen muy a lo grande, de canulando en ECMO venoarterial a una persona en parada refractaria en el Louvre. Entonces, bueno, lo de hacerlo en la extrahospitalaria
Realmente los datos que hay son todos observacionales y reportan unas supervivencias pues, en torno al 20-30% la mayoría de series. Es verdad que en aquellos que se reporta supervivencia el estado neurológico pues, es bastante bueno. Hay más datos de las experiencias intrahospitalarias. Este es un estudio norteamericano de Minnesota en fase 2 con 30 pacientes con paradas refractarias en el cual había tiempos de traslado al hospital que se preveían cortos y se aleatorizaron a resucitación extracorpórea, tratamiento estándar, con una media de edad de 59 años y un tiempo medio de la parada a la canulación de 1 hora. Y veis que hubo una diferencia pues, muy llamativa y muy a favor de la resucitación extracorpórea, con una supervivencia del 43% versus 0% en el grupo de tratamiento estándar. Cosas que hay que decir de este estudio, pues que obviamente todos los pacientes que se canularon un ECMO tuvieron complicaciones de diferentes tipos, las que todos conocemos del ECMO, pues daño renal, daño hepático, sangrados, etc. Y a favor del grupo de tratamiento, decir que todos los pacientes que sobrevivieron a la fase aguda de la parada tuvieron una mejoría del estado neurológico. O sea, aunque inicialmente no quedaran bien, pues con el paso del tiempo fueron mejorando su situación neurológica. Un estudio más grande es el estudio de Praga, ya con 256 pacientes, 7 años de reclutamiento, paradas extrahospitalarias mayores de edad y origen aparentemente cardíaco, que los aleatorizaron a una estrategia invasiva de compresión mecánica y ECMO-VA a la llegada al hospital si tenían una situación de parada refractaria, y un grupo control de RCP convencional hasta que el paciente o bien se moría o bien recuperaba la circulación espontánea. Y analizaron supervivencia con buen estado neurológico a los 6 meses. También pacientes de 50 y tantos años, 124 132 por grupo. Entonces, lo primero que llama la atención es que del total de pacientes que hicieron screening del estudio, que eran más de 4.000, solo se quedan con el 6%. Es decir, esto quiere decir pues, que no es una estrategia a considerar para todo el mundo, sino que hay que seleccionar muy bien, ¿no? Por diferentes cosas. O se habían muerto antes o habían recuperado la circulación antes, diferentes motivos, ¿no? Eran pacientes en los cuales el tiempo hasta la canulación también fue de 1 hora, muy parecido al estudio anterior, y el tiempo del procedimiento corto de 12 minutos. Pacientes que a priori tenían un mal pronóstico neurológico, por lo menos por niveles de lactato por encima de 10. Encuentran que no hubo diferencias estadísticamente significativas en el endpoint primario, que se habían marcado a 180 días, pero sí que hay una diferencia estadísticamente significativa a favor del grupo ECMO en los pacientes a los 30 días, ¿no? Con lo cual, a mí es un estudio que te deja un poco el vaso medio lleno, medio vacío, lo podemos ver como queramos, pero por lo menos la tendencia parece que es favorable a la resucitación extracorpórea. Y luego hay una cosa que creo que merece la pena destacar, que es que, aparte de los pacientes que consiguieron que sobrevivieran, del grupo ECMO, el 11% de los pacientes fueron a donación de órganos, que yo creo que también es un endpoint que podemos considerar como positivo en un escenario de parada cardíaca, mientras que del otro grupo solamente 2. O sea que no solo puede mejorar el pronóstico del paciente, sino que puede mejorar el pronóstico de otros pacientes que están esperando. Y por último, y para no dar todo buenas noticias, pues un estudio holandés también del mismo escenario, 160 pacientes, características similares, 55 años de media, y en este caso con unos tiempos algo más prolongados entre la parada y el ECMO, 74 minutos, un cuarto de hora más que los pacientes de Praga. En este caso, supervivencia con buen estado neurológico a 30 días y no encuentran diferencias significativas. Estudio negativo discordante con el anterior y diferente en cuanto a que los tiempos fueron más prolongados, ¿no? Con lo cual, un recurso que yo creo que en determinados escenarios, paciente joven, parada reversible, refractaria, poca probabilidad de encefalopatía y canulación prevista en menos de 1 hora puede ser beneficioso, pero problemas logísticos, solo beneficios si la canulación es precoz, muchas complicaciones, no es fácil seleccionar los pacientes y no está clara la relación coste-beneficio en todos los casos, ¿no? Y ya por último, hablaros un poco de la resucitación mediante técnica REBOA, que quizá es lo que menos conocido puede ser, que es una técnica que consiste en introducir un balón percutáneamente a través de la arteria femoral que es oclusivo a nivel de la aorta torácica descendente. Algo así como poner un balón de contrapulsación, pero dejándolo inflado de manera continua. Esto lo introdujeron los americanos en la guerra de Corea y se utiliza en la medicina de guerra y en otros escenarios para las hemorragias graves de ramas aórticas. Heridas de arma, sangrados, rotura de aneurisma aórtico, politraumatismos,
como forma de conseguir taponar la hemorragia hasta que llegas a quirófano. Entonces, la técnica de inserción es como la de un balón de contrapulsación y este es, digamos, el escenario habitual de uso. Se les ha ocurrido que esto puede ser útil en la parada cardíaca refractaria, ¿no? Consiste pues, en que mientras alguien está haciendo masaje, otra persona inserta, como quien va a canular un etmoveno arterial, pues bueno, en este caso se canula la arteria femoral y se inserta el dispositivo, que en principio en menos de 10 minutos debería estar hecho este procedimiento, se ocluye la aorta torácica descendente y se redirige todo el flujo de la RCP hacia las arterias coronarias y hacia las arterias cerebrales. De manera que, en principio, puede tener un beneficio porque incrementa la perfusión coronaria, que es clave para recuperación de la circulación espontánea, mejora la perfusión cerebral, podría reducir el daño encefálico, habría que poner menos dosis de adrenalina, puede estimular el reflejo vasoreceptor carotídeo y eso, digamos, favorecer el poder quitar las arritmias, etc., ¿no? Puede tener diferentes beneficios fisiopatológicos. Han hecho algún estudio piloto sobre esto en Noruega con 10 pacientes. La gran mayoría se inserta de forma exitosa, el procedimiento es corto, consiguen ver mejorías de los valores de CO2 expirado como subrogado del gasto cardíaco, pero supervivencias en esta serie tan pequeña pues malas, ¿no? Tiene estos posibles beneficios a nivel conceptual fisiopatológico, ¿no? Pero también puede haber eventos adversos porque puedes provocar una isquemia tisular en el territorio distal mayor a la que harías en una RCP convencional, más daño por reperfusión y también que desciende la precarga cardíaca porque está reduciendo el flujo a todo el hemicuerpo inferior, con lo cual también la precarga se va a ver reducida. Hay un ensayo clínico en marcha en Noruega que, bueno, pues a lo largo de los próximos años nos dará respuesta de si esto puede servir para algo o no. ¿Cómo lo veo yo un poco en el futuro? Creo que lo de los relojes es algo que va a ser inminente y a lo cual nos vamos a tener que adaptar y veremos con qué, digamos, con qué fiabilidad. El uso de aplicaciones móviles y de drones en determinados escenarios, la desfibrilación doble secuencial para la parada en FV refractaria, que creo que es algo que tenemos que tener en mente, y el etmoveno arterial pues para pacientes muy seleccionados en parada refractaria, jóvenes con baja probabilidad de daño encefálico. Estas serían las conclusiones, que podemos detectar ya paradas arrítmicas mediante relojes, que las aplicaciones móviles pues hay experiencias piloto prometedoras, pero hay dudas en la vida real, que los drones pueden enviar desfibriladores en escenarios concretos, que la desfibrilación doble creo que es una estrategia sencilla y disponible que hay que valorar, que la resucitación extracorpórea para casos muy seleccionados y que la técnica REBOA pues conceptualmente puede ser interesante, pero que estamos pendientes de evidenciación. Y quién sabe si dentro de unos años pues estamos recibiendo RCP por robots como los que veis en la imagen. Esto ya os lo dejo a vuestra imaginación. Vale, doncs, si vols, Jaime, seus també allà amb el Pablo, perquè estem una mica de cara, no, allà, i la Teresa i jo ens posem aquí. Bueno, crec que han estat dues xerrades, no?, bastant extenses i que abarquen més de l'esperat, diguem, el tema, no? Perquè a més hem tingut aquest problema logístic, que ens faltava un ponent i ens hem readaptat als temes, una mica gràcies als ponents per ampliar una miqueta el tema, no? I afegir totes aquestes noves aportacions. Llavors, no sé si hi haurà algú dels que esteu connectats o de les persones, dues persones que tenim aquí presencials que vulguin fer una pregunta a algun dels ponents, si no, nosaltres també tenim preparades, però el doctor Cosme García, present aquí, farà una pregunta. Sí, en primer lloc, felicitar-vos per les presentacions a tots els dos ponents, han estat molt il·lustratives i interessants. Una pregunta que deia pel Jaime en primer lloc, que la teoria de l'artèria oclosa és superinteressant i fisiopatològicament té molta lògica, no? La pregunta és com s'encabeix això actualment amb els algoritmes de trasllat que tenim oficials, Departament de Salut, Codi Infart, en quina fase estem, perquè realment les guies recomanen i ja es va modificar el tríptic del SEM l'any passat o fa un any i pico aproximadament, en base a sospita de malaltia al tronc comú o infart, algun tipus d'infart ventricular. Per exemple, com ara mateix en quina situació està i
l'aplicació d'aquests tipus d'algoritmes amb el que realment tenim a la pràctica clínica, no? Que no es passi com exemples, no? Com a Canadà, que quan intentem, o a altres zones, no? Que quan intentem aplicar-ho, el CEP no sap res, hospital comarcals tampoc, a l'hospital de Codi Infart diu, escolta, si no l'EBCT, tinc l'hemodinamista a casa, no em digui res, una mica com, quina fase estem ara i com podem avançar? La fase que estan ara no sé vosaltres, però en teoria l'aplicació que es fa del CEN és la de Codi Infart normal i després també el patrons amb descens del CT difús i patrons no localitzables, de marcapàs i bloqueig de branca esquerra són els que s'activen. Jo el que et puc dir és que nosaltres no l'hem posat perquè és la segona part dels pacients que van cancel·lar, que cancel·laven habitualment molts pacients amb descens del CT, va ser una sorpresa i estem fent un segon paper en aquest sentit, perquè els 128 pacients que tenien descens del CT, només un va tenir finalment una artèria, descens difús, estic parlant difús, una artèria oclosa aguda. O sigui, la resta no. I a més, d'aquests, el 30% tenien un síndrome coronari agut, però el 70% eren malalties que estem mirant com podia ser anèmia aguda, com sepsis aguda, com dissecció, 2 disseccions aòptiques tenien un descens del CT difús i també una embòlia pulmonar. Ho dic perquè aquí hi ha el risc de com comença a activar tot això, has d'assumir en hemodinàmica que un percentatge molt gran són pacients no cardiològics i molt greus. Clar, és que sempre pensem nosaltres en la malaltia de tronc comú o multivas, però molts d'aquests són malaltia coronària crònica amb un infart tipus 2, per així dir-ho, un infart tipus 2. Probablement aquests pacients sigui bo que siguin portats a l'hospital, però potser no a la sala d'hemodinàmica. Igual hem de redefinir protocols. Penso que això pot ser molt interessant també, ara que s'està parlant molt de l'IAMCES de molt alt risc, de com organitzar la xarxa d'atenció que arrel de les darreres guies s'està mirant de com incloure-ho a nivell nacional i també aquí al territori català, aquestes eines, aportacions poden ser molt interessants. Una pregunta? Tens alguna, Teresa? Moltes gràcies per les presentacions, excel·lents les dues. Per exemple, amb l'evidència que hi ha de l'Apple Watch, per exemple, que són bastant prometedors els resultats, ara mateix, a la pràctica habitual, quina probabilitat tindrien o quines recomanacions farien? Tots tenim el pacient, hi ha un familiar que ha fet una parada a casa o una mort sobtada i ha estat un infart. Aquest pacient preocupat, per exemple, recomanaries tenir un Apple Watch i identificar en el moment que hi ha una persona amb factors de risc cardiovascular o gent d'alt risc cardiovascular. Per exemple, creus que seria un escenari el que sí que recomanaries tenir-lo en un futur, ho veus amb un present proper? L'Apple Watch jo parlo de síndrome coronari agut. Sí. El que hem fet nosaltres amb aquest estudi que vam fer amb Mauro Huelga, que és l'enginyer de Ramon i Cajal, s'ha de dir una cosa, no és que l'Apple Watch fes l'electrocardiograma, sinó que ens demanaven fer 3 derivades fent servir l'Apple Watch. D'acord? Una era D1, una altra era D2 i l'altra era V2. I sí que és cert que quan l'infart era inferior o anterior es veia fantàsticament, només en aquesta tira de la versió del CT. O sigui, que podies arribar a tenir però tenies que aprendre a fer de manera correcta aquest electrocardiograma i no és fàcil. Ho fa el propi usuari. Sí. El portador del rellotge ho pot fer si està sol. Però és només ficant el dit. Quan fiques el dit et fas una... Has de ficar-lo en el segon espai intercostal i després en la cadera. És de tenir la col·laboració i el coneixement. Però que al final l'electrocardiograma era diagnòstic de l'infart, en moltes ocasions només amb això ja ho tenies que fer. I la possibilitat que et generin més derivacions automàticament, perquè com... Reconstrueixen a partir d'aquí, simulen fins a 9 derivacions, que és el que estan fent en aquest moment. Però la informació clau és extreta d'un, o l'has de canviar de lloc, diguem. Has de fer la seqüència aquesta. Has de moure cau, perquè captar diferents derivacions. Són 30 segons per cada reinvestigació. Que fins ara el que havíem sentit tots és que era com poc fiable la informació a vegades de l'electro. O sigui, el típic de l'Apple Watch que tu el portes posat, que passa moltes vegades. O sigui, per exemple, no detectar-te pols, si te'l treus o se't cau o se't queda sense bateria, llavors ja no, en aquest cas no funciona, però vull dir,
pot ser que a mi em va passar, per exemple, un dia em vaig caure i va fer, uy, está bien, se encuentra bien, quiere llamar al servicio de emergencias, no? M'ho va preguntar, li vaig dir ràpidament no, perquè si no hauria muntat un show. Però m'imagino que deu ser alguna cosa així, que ha de tenir com un doble check o ha d'haver alguna cosa. O tu si estàs sol i de sobte no ho detecta, activa el servei d'emergències per la parada. Tiene como el Google, que es el de la parada, tiene como varios pasos. Lo que dicen es que el primero es el de la lucecita verde, que es el básico, y si detecta pérdida de pulsatividad se activa una luz infrarroja, que lo que te dice es si el reloj está en la muñeca del paciente o lo deja encima de la mesa, y el sensor de movimiento. Porque si no detecta pulsatividad, pero detecta que te estás moviendo, pues interpreta que es que está fallando él. Pero si no detecta pulsatividad, confirma que lo tienes en la muñeca, está sobre la piel, y no detecta tu movimiento, y lanza un mensaje a la pantalla y no respondes, claro, ya son muchos pasos. O sea, que puede fallar alguna vez, seguro, ¿no? Y probablemente esta es la primera generación del invento, pues mejorará con el paso del tiempo, pero que llegará un momento en el cual esto será una realidad. Una pregunta. Siguiendo, Pablo, con este hilo, actualmente, ¿cómo está la situación? Porque uno puede comprar este dispositivo, no lo sé, lo desconozco, pero desde el desconocimiento, pensando en que realmente va a detectarlo y que se va a activar y va a abrir un servicio de emergencias. ¿Esto es así realmente aquí ahora en Cataluña o en España? La teoría es que es así. Es así, o sea, a nivel legal, una empresa privada con un dispositivo, digamos que puede activar un servicio público. La teoría... O sea, ¿Y hay algún dato de la lo que utilización? pone Porque, claro, lo que pone la industria, ¿no? Los que se dedican a esto, es que es así. Pero yo no sé, claro, habría que preguntar a la gente del SEM si están recibiendo llamadas automáticas, porque el reloj manda una llamada automática con un mensaje de voz automático, artificial claro. que dice, este paciente ha tenido una parada cardíaca y esta es la geolocalización. Pero yo no sé esto realmente cómo se está combinando con el funcionamiento real del SEM. Yo hablaba con una señora que tenía un reloj, no sé si era el Apple o qué, pero le pregunté si tenía la típica medalla de teleasistencia y dijo, no, tengo el reloj. Y el reloj consistía en esto, que tenía geolocalización, no sé si detectaba paro o no, pero sí que la señora decía, si me caigo en la montaña, que voy por la montaña, y en el SEM era a través de la compañía de seguros. Es decir, que aparte de comprarte el reloj, estaba vinculado a otra empresa. Claro, porque sí, ¿no? O sea, no era solo Es un servicio igual, Sí, no, privado, entonces, privado, pero no sé si deben contactar al SEM, porque no creo que tengan una ambulancia privada, pero que igual hay un intermediario, no lo sé. No sé, por aquí Esther Sanz, creo que tenía una pregunta. Has fet un comentari, crec, als No. comentaris. O igual no te veu ara. Es que pone sin comprobar todos. Dice Esther, Sí, bueno. vegades molt interessants i novedoses. Teniu informació sobre els resultats de la RCP extracorpòrea al nostre medi? Jo puc dir Las ara. Tebas y... Cadascú té les seves una mica, no? Sí. No, nosotros en Lleida no tenemos ECMO ni en RCP ni sin RCP, con lo cual nosotros no te puedo ayudar. Jo lo que... És a dir, ara es va començar a l'octubre del 23 el programa aquest de Barcelona, no? Oficialment, prèviament tots hem fet, no? Porten un malalt amb un codi infart que es para i valores fer ECMO RCP intrahospitalari, no? Encara que el pacient s'hagi parat extrahospitalari. Però des d'octubre del 23 doncs, hi ha 5 centres que estan recollint i treballant en això. Llavors, no tenim resultats generals, però precisament ahir avui ens estan enviant perquè puguem registrar informació a través de la pàgina del Codi Infart. S'ha creat com un registre i farem com un pilot d'entrar dades aquí. Jo ho he intentat, però m'he bloquejat la contrasenya. Ja ho intentarem, però la idea és que comencem a fer una mica un pilot de recollir unes dades que havíem parlat fa molt de temps, però no s'havia materialitzat, i cadascú recull una mica els seus resultats. Vall d'Hebron els diuen per tot arreu i els coneixem tots. Nosaltres hem de dir que els primers 6 mesos van ser molt decebedors i tots els malalts ens arriben, diguem,
o amb mala reanimació en temps molt llargs o estar en criteris d'exclusió, o sigui, portador de bypassos femorals, per exemple, amb 70 anys, o sigui, d'aquest tipus, i llavors tot eren exitus, és que ni plantejaves ni per donació la canulació, i la veritat jo crec que s'ha millorat bastant des del SEM, en què ells han millorat també les indicacions i en quins casos ho poden fer, no tenim tantes falses activacions, jo crec, i nosaltres també es tracta que tu també t'ordenis i t'organitzis bé a nivell intrahospitalari, vam fer un programa de simulació i això ens ha permès millorar. Llavors, nosaltres tenim del 2024 ara una supervivència amb CPCU2 del 27%. O sigui que són pocs, vull dir, crec que hem fet 10 ECMOs, o sigui que és una supervivència, són 2 casos, 25%. Però la veritat és que veiem que els casos arriben millor en millors condicions. I hi ha un alt percentatge de tromboembolisme pulmonar, que no tot és infart. Hi ha bastants pacients amb tromboembolisme pulmonar que s'ha plantejat canulació i trombectomia. No sé si vols comentar o els que estan per casa. Sí, nosaltres, el que crec que és una mica el que dius, que al principi quan comences el programa costa molt començar a tenir resultats perquè hi ha una corba d'aprenentatge molt important, entre coordinar amb el SEM la selecció de pacients, coordinar tot. Al final és molta informació que has de transmetre molt ràpid i es perd molta informació pel camí. A vegades quan te'l comenten i després ningú ha agafat bé el CIP o coses així tan bàsiques com això, o temps d'arribada, que també al principi costa més de calcular i arriben massa tard. I jo crec que els resultats que tenim són semblants, també supervivències entre un 20 i un 30 amb CPC bones, que sembla molt poc, però l'ECMO en si no és tan car, el pronòstic cada vegada anem més ràpid i els que van malament molt ràpid. És a dir, que... Tenim la mateixa sensació. Nosaltres ara, d'aquest any, vaig mirar l'altre dia, hem tingut, en el que portem d'any, només 3 pacients que ens hagin portat. Un va morir, un va ser mort per donació de diversos òrgans i l'altre està viu amb CPCU2. O sigui que jo crec que és això, són petites experiències i anar treballant i anar millorant en la coordinació entre tots. Jo crec que té potencial, és una eina amb potencial, però que té una corba molt d'aprenentatge. És un tema que crec que se surt una mica de lo que parlar, perquè d'avenç tecnològic pots parlar també de l'Impela i del valor de la concessió. L'ECMO a Lleida i a Girona. I de moltes coses, però penso que ja que ha sortit el tema, crec que és algo amb el que, així com potser jo a l'inici era bastant negacionista, doncs està canviant una mica la nostra perspectiva i també dels equips, si veus bons resultats també t'animes a seguir endavant. ¿Crees que eso debería hacerse solamente en los hospitales o que el SEM debería hacer algo como lo del... Jo el que crec que és molt important una bona formació i pensa que els equips extrahospitalaris encara són més diversos que nosaltres. És a dir, que hi ha molta variabilitat en la gent que atén aquests pacients i llavors el que sí que crec que és superimportant que quan menys, és a dir, que com més s'acoti el terreny, doncs millor. El temps és clau i per tant, si tu pots canular el lloc on l'ha parat, això és bo en les intrahospitalàries, doncs perfecte. Però sí que és molt important la formació perquè no és fàcil punxar una femoral en un pacient sense pols al carrer que hauries de tenir, que ja ho porten, però han de portar una eco, no tens l'escòpia, no tens normalment un cirurgià o un hemodinamista, que són els que millor ho saben fer, i jo crec que estem bastant lluny d'això. Jo ara mateix apostaria per fer l'estratègia de fer la REST Trial, que és el de Minnesota, traslladant els pacients a l'hospital, que és el que millors resultats té, traslladant a l'hospital, et fan la coronariografia, t'ho fan tot, et canulen allà l'ECMO. O sigui, no és, i veient-ho ara no és impossible arribar a això, però que és un procés d'acotar-ho a poca gent que sàpiguen canular i que tothom estigui molt ben coordinat, perquè és superimportant. Jo crec que serà clau això que comentes del registre, que suposo que serà als 5 centres ja per començar. Sí.
Justament l'altre dia ho parlàvem, que és una pena que s'hagi començat sense registre. Sí, Llavors, jo crec que cadascú té el seu registre intern i com són poquets pacients. Bueno, no sé, igual ens hem desviat una mica. No sé si hi ha algú més que tingui alguna altra pregunta. Si no, jo volia preguntar una cosa que potser uneix les dues xerrades també, perquè una de les coses que vam veure jo, per exemple, en l'estudi CUPE, que tots vosaltres crec que també vau participar, és que els pacients amb parada cardíaca, quan els aleatoritzàvem el cateterisme urgent o diferit, doncs jo em vaig quedar amb la sensació de que molts dels que tu deies no té elevació de l'ECT i no activo, o sigui, el puc aleatoritzar i els hi tocava el diferit, al cap de 2 o 3 dies feies el cateterisme i tenien una marginal oclosa o el que sigui, i tu no ho havies... Llavors, aquí l'ús d'aquesta intel·ligència artificial per diagnosticar l'elevació o l'artèria tapada en postparada, hi ha alguna evidència, segons si hi ha alguna cosa en marxa o alguna iniciativa, perquè penso que potser els electros postparada són els més inesperats. És a dir, l'elevació de l'ECT jo crec que, com ho ha dit el Jaime, que la veiem tots, el problema és el que no eleva l'ECT. I en postparada passa això, que tens elevacions de l'ECT però que baixen ràpidament i que no té una artèria tapada, i al revés, pacients que no arriben a tenir criteris d'infart i que t'has menjat a obrir-li l'artèria ràpidament. No sé què penseu o si hi ha alguna experiència. No sé, yo creo que es podrá aplicar, igual que en otras settings, la inteligencia artificial cuando el electro es QRS estret. El problema de la mort sobtada és que a vegades tenen ritmos aberrats que són realment complicats i intentar entrenar una intel·ligència artificial a base de ritmos aberrats serà impossible. Per tant, jo crec que en ritme aberrat no, i en la resta pots aplicar-lo com a un pacient que no ha fet un resultat. O sigui, en ritme aberrat, o sigui, un pacient amb un bloc de branca esquerra o amb un QRS estimulat no és aplicable. Que jo sàpiga, m'imagino que es podrà, però que jo sàpiga, Ara mateix. o sigui, tu per arribar a entrenar una intel·ligència artificial per reconèixer un patró requereixes moltes dades. Hem inclòs 15.000 electros per fer un training d'una intel·ligència artificial. Que sigui només patró de bloqueig de branca esquerra o marcapaç que costarà, sincerament. Aquí l'ECO també és... I una altra cosa, Jaime, el futur de l'Odissea, el teniu com a prova pilot? En quina part de territori l'esteu fent? En 2022, però tenim més de 2.300 pacients. Dia a dia. S'activa amb l'Odissea uns 700 l'any passat, 670 l'anterior. Vull dir que és voluntari, nosaltres no venim a ningú a fer-ho servir. Vull dir que la gent ho fa servir perquè l'ha trobat que és una eina útil. I que està distribuït en ambulatoris? És a dir, com heu fet difusió? Està distribuït només en aquest moment per urgències d'hospitals comarcals que tenen una taula de nervis de crítics a servir i les taules del CEN dels cardiòlegs, les que estan de molt i els I heu plantejat extendre-ho a altres parts de Catalunya? Sí, ens agrada. No sé, Sí, és una... També electro per WhatsApp. Home, també podria parlar d'això, ho és implementar. No sé si ho veieu vosaltres, però els hospitals comarcals... Fins ara, ho fem Sí, tots, és que tots feien. Seria, o sigui, comencem a tenir experts en protecció de dades de l'hospital i això ara que hi ha una mica aquesta grossa perquè és molt més útil l'aplicació, molta més informació, la pots utilitzar, tens dades per exemple que podries personalitzar i la mica que millor hi pot haver, perquè clarament si això es pot extendre seria un benefici per tots i després... Nosaltres començarem, si va tot durant aquest any, a fer proves pilots per Espanya, que ens han demanat en altres regions sanitàries la implementació. Aquí a poc començarem un parell de proves pilots en altres regions sanitàries. És que si funciona bé, no es podria a nivell... La mateixa organització, potser, perquè la PP Odissea ens aporta, a part de poder-te enviar l'electro, la comunicació, el que tu deies, la coordinació, te l'activo, no te l'activo, jo tinc la sala ocupada, vés a un altre lloc... Aquí s'ha de aquesta informació, perquè nosaltres no hi hem pogut donar resposta quan fallem en cancel·lar pacients.
I quan hem fet un paper que ara està de review, i ens costava molt saber si 4,8% era molt o poc, perquè no hi teníem amb què comparar-nos. No hi tenim la informació, no sabem quan falla la gent, i la gent falla. Ho trobo superinteressant. Sobretot en situacions, en contextes de llarga distància entre hospitals comarcals i el públic, perquè igual en una àrea metropolitana tipus Barcelona o una ciutat gran, igual té menys sentit, però si tens hospitals de referència que estan allunyats, segurament sí que és important, no? Per activar l'equip o no, l'activo ràpid o no, segurament té molt de sentit, no? S'ha de fer de forma coordinada amb el SEM també, tota Catalunya, sí. Anem algun dia. Sí. Sí. Bueno, Y yo, la desfibrilación doble secuencial, ¿alguien la ha utilizado en algún país? Yo tengo experiencia de un caso que salió con eso, creo que decir. Una figura refractaria de hemodinámica, un infarto, que ya no sabíamos qué hacer, y le dimos un choque doble y salió del paro. No sé si porque le tocaba o porque funcionó realmente, pero sí. ¿Y se considera CV refractario? 3 desfibrilaciones, Pues no igual. sé, no, creo que fueron más. Era una de estas Cuando ya técnicas que no sé no cuántos sabía choques que- habíamos dado y se nos ocurrió, oye, ¿por qué no le damos 2 choques a la vez? el La verdad SEM, que a nivel logístico es muy fácil, porque simplemente es poner ahí los 2 desfis, dices a 2 personas que le den a la vez. Si realmente nunca le Pienso la persona que puede ser. no, alhora no pot ser, No, però fas clar. perquè interfereix Després un de- i nivell l'altre. Ahí tiene que ser con un segundo como máximo. Secuencial. Sí. A mi el SEM m'ha dit que ho han aplicat alguns pacients que ens porten, deu ser algun aficionat a Barcelona, però que ho apliquen. O sigui, abans d'activar una ECMO RCP, el que diem és que si és desfibrillable que apliquin el doble seqüencial, no? I algun d'aquests ha sortit i no ha calgut activar la Para ECMO. eso tienen que Tiene que ir ver 2 módulos, ¿no? La dificultat per ells és que han de tenir, dos aparells, no? Dos desfis, que és el tio. És el... A nosaltres, si hi ha alguna de les... De posterior sí que l'hem fet servir a l'hospital, però el doble, almenys nosaltres no l'hem fet servir. Sí, nosotros alguna vegada. Yo me eché un y va a funcionar, pero no sé si fue el primero o el... No lo sé. Tuve dudas de si con el primero ya había salido, pero salió. La coordinació, no? El que costa més això de fer. Però, i que tinguis dos, clar, les coronàries no tenim problemes, no? A les nostres unitats. O a les àrees d'urgències, potser. O a plantes. El dels drons a mi m'ha cridat l'atenció, bueno, ho havia sentit, no? Però el més cridaner de tot és que apliques tota la tecnologia i després el factor humano és el que falla, com sempre, no? Vull dir que molta tecnologia, no? Però després, perquè el que no entenc és que les persones que estaven... complien com unes guàrdies, aquestes persones, aquests voluntaris i tal, o sempre has d'estar localitzable i allà on siguis has d'actuar? En el tema de la aplicación de los voluntarios, allí tú tienes la aplicación descargada en el móvil, activas las notificaciones, en principio tú estás 24/7 para eso, a no ser que te desactives la aplicación. O sea, siempre te puedes Claro, eso es lo que favorece que haya perros, que deberían coordinarse, ¿no? A ver, un sistema, porque es imposible que tú no viajes, nunca estés, ¿no? O sea, que tengas que tener un descanso, ¿no? Digamos. Va a quedar momentos, ¿no? Que no puedes... Y irte corriendo, cuando ¿no? esperas, porque igual en el fondo hay gente que se descarga la aplicación con toda la buena fe, pero en el momento que le salta la alarma, Claro. pues piensa que es una falsa alarma o yo qué sé, o le da pereza ir. O sea, O quizá no puedes ir. o no puedes Sí, ir porque con estás dos con niños tus jóvenes, pequeños no puedes dejarlo irte corriendo a hacer. Quizá en ese momento logísticamente no es... Y luego lo de los drones, pues yo entiendo, porque eso es un estudio de los suecos en vida real. Entonces, claro, llega un dron allí a un escenario de parada con el caos que suele haber en una parada esta hospitalaria, que solamente hay testigos que no tienen ni idea de hacer casi una RCP, ¿no? Y ver aparecer un dron con desfibrilador, pues... Yo no sé si acompañaba eso de algún tipo de instrucción, porque claro, yo me imagino, tú mismo solo, te llegas, supongo que sí, ¿no? Como el DEA, ¿no? Que coge esto, no me refiero únicamente al desfibrilador, sino que entiendas El descargado. el dron habla, ¿no? O sea, hay un señor por detrás que habla por medio del dron y le va diciendo, tócalo aquí, abre aquí. Pues,
explicar. Sí, pero siempre que usas algo que no has usado en tu vida, Es que es un... aunque sea algo que se mucho. También es muy difícil demostrar que va bien en experiencias iniciales. Es como el ECMO-RCP, que al final hay como mucha curva de aprendizaje y de cambio mental como para que eso empiece a de funcionar. la población, ¿no? Que también sepa que existe, que puede venir un dron, vas a ver un dron, ¿no? Que no vemos, y que te traiga algo que tienes que aplicar, que igual hay animación que no haces de normal. Y es como un estudio como muy sofisticado para una cosa y poco desarrollado por la otra parte, ¿no? Porque, claro, esto en nuestro medio, por ejemplo, el SEM lo hace, ¿no? Que cuando llamas y tal, le explican, pongan manos libres y les da indicaciones y hasta te ponen música a veces, ¿no? Para que lo esté in live. O sea que Sí, si eso existe... solo había una diferencia de 50 segundos entre la llegada del dron y Sí, la llegada de la ambulancia. claro. Entonces, si en No te 50 da tiempo. segundos te tenían que explicar cómo funciona, cómo sacarlo, Era muy bueno el grupo con... llega la ambulancia. Por eso digo, Claro. Tiene que ser un escenario muy concreto de un pueblo que está en lo alto de una montaña y que la ambulancia tarda 40 minutos en subir. Pues ahí sí. Mira, el coste económico de mandar. Y el, O no poner riesgo, un DEA, yo qué sé, no y se el puede. riesgo de que el dron provoque un accidente. Eso, claro, Al final es un dispositivo grande que pesa, que si tiene cualquier problema y en vez de aterrizar bien, Se cae. se cae encima del resucitador. O por el camino, ¿no? Se cae por el camino en el medio de mi casa. 14 es uno y una emergencia. No es un porcentaje pequeño. O sea, que es... Y eso en Canadá. Aquí en... Bueno, Suecia que no. Bueno, Lo digo sin estar. sí, yo creo que ya está, ¿no? Igual, bueno, yo lo del lenguaje es algo que he pensado, ¿eh? Digo, mira, lo más sencillo de todo no lo aplicamos mucho, porque mucha tecnología para todo esto, pero lo de dictar los informes no nos llega, ¿no? En la sanidad pública, o sea que igual se podría aprovechar algo tan sencillo como esto para nuestra práctica diaria, liberarnos un poco más y poder estar más atentos de mirar los electros y de hacer las otras cosas. Bueno, doncs moltes gràcies a tots els que heu resistit connectats encara i als que heu vingut fins aquí expressament i ens veiem a la propera. Moltes gràcies a tots. Eh,